Hola, molt bona nit. L'alcalde Jordi Ballart presenta el nou cartipàs municipal, un cartipàs que continuarà tenint 5 grans àrees, però amb diverses novetats. Durant la presentació, Ballart també ha tornat a parlar de pactes i ha tornat a recordar que amb qui més sintonia es té per haver-se abstingut durant la investidura és amb Convergència i Unió. Us ho expliquem de seguida, abans altres titulars. Aquest divendres s'ha celebrat la primera junta de portaveus del mandat. A la reunió s'han tractat els temes que s'abordaran al ple municipal del proper dijous, l'organització del nou ajuntament o l'assignació econòmica dels regidors i els grups municipals. El Centre Cultural ha estat l'escenari de l'entrega de la 15a edició dels Premis Cambra. Un cop més, els guardons s'han convertit en un reconeixement al paper d'empreses i persones al desenvolupament econòmic de la comarca. Per la revetlla d'aquest any, els pastissers de Terrassa preveuen un augment en les vendes de coques d'entre el 5 i el 10%. Pel que fa als coets, a la ciutat hi ha habilitats un total de 27 punts de venda repartits pels diferents barris. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba perd els quarts de final davant d'Alemanya a la World League de València i lluitarà pel cinquè lloc. El combinat d'Adrian Locke es va avançar en el marcador i va tenir les germàniques contra les cordes, però els shootouts van acabar sent decisius. Sud-àfrica serà el proper rival d'Espanya amb l'objectiu de guanyar per seguir aspirant als Jocs Olímpics. Sarai Gascón arriba en forma al campionat del món de natació adaptada que comença en 3 setmanes a Glasgow. La canadenca té opció a podi en les 4 proves individuals en les que participarà i podria batre algun rècord més en la gran cita de la temporada. Avui Jordi Ballart ha presentat el nou cartipàs municipal. L'alcalde ha reconegut que encara és possible un acord de govern amb Convergència i Unió, la qual cosa deixa la porta oberta a l'entrada al govern municipal dels convergents a l'Ajuntament de Terrassa, l'anomenada sociovergència. Tot i que Ballart també s'ha mostrat obert a fer pactes i a negociar, sobretot amb tothom. El PSC inicia un govern en minoria però obert a l'entesa amb altres forces, inclosa Convergència. El mateix alcalde en la presentació del cartipàs ha admès que l'abstenció d'aquesta formació en el ple d'investidura és un gest de generositat que s'ha de valorar. Això deixa la porta oberta a l'entrada al govern municipal de Convergència a l'Ajuntament de Terrassa, l'anomenada sociovergència. En converses obertes amb aquesta formació política, que no vol dir una incorporació futura en el govern, sinó que això també es podria traduir en acords puntuals, en projectes concrets per tirar endavant la ciutat. En aquests moments, evidentment, està tot obert. O sigui, les portes d'aquest govern estan obertes amb el partit, prioritàriament, que es va abstenir, però estan obertes també a altres formacions polítiques. Ho hem dit des del primer moment. De fet, com a força més votada, des del primer moment vaig fer contactes amb les forces polítiques d'Esquerra, amb Terrassa en Comú, Esquerra Republicana. Van ser ells els que van optar per una altra alternativa. Les portes en aquell moment estaven obertes, segueixen obertes, però també és veritat que hem de ser realistes i que hem de valorar el gest que va fer un partit polític en concret. I, per tant, doncs, està tot obert. I nosaltres, evident, jo tampoc no voldria amagar-ho a ningú. Hem estat parlant amb Convergència i Unió, però fins que les coses no estan madures, millor no concretar-les, és així. Si ens haguéssim repartit les competències i les carteres, hauria sigut molt fàcil. Però abans d'entrar al govern, jo penso que hem de ser seriosos, hem de parlar de les prioritats del programa, hem d'arribar a acords en les polítiques que volem fer, en la manera de fer-les, i després, en tot cas, la conseqüència d'aquests acords programàtics podrien ser una incorporació al govern, però fins ara no hi ha ni una cosa ni l'altra. Les converses entre les dues formacions són conegudes, però l'acord d'entrada en el govern o d'altra mena no s'ha produït per una qüestió de temps. Ballart també ha dit que qualsevol decisió ha de passar primer per l'assemblea del partit. El PSC està obert a l'entesa amb altres formacions, a més de Convergència, i després del 27 de setembre l'escenari pot ser un altre, afirmen. Davant la dificultat d'arribar a una coalició, els socialistes han format govern i s'han posat a treballar per fer front als reptes de la ciutat, diuen. Per aquest nou mandat es renova l'estructura interna de l'Ajuntament amb l'objectiu de fer-la més eficient i propera. Així ho ha anunciat Ballart en la presentació del nou cartipàs. Aquest continua dividit en 5 grans àrees, però amb diverses novetats. Reactivació econòmica i creació d'ocupació, reforç del benestar, nou model de ciutat amb la revisió del POUM i renovació de les estructures de l'Ajuntament per adequar-lo al segle XXI.
Són les quatre prioritats d'aquest nou govern que s'acaba de presentar. Els quatre punts guiaran la gestió i inspiraran el futur pla de mandat. En l'organigrama polític desapareix presidència i penja directament d'alcaldia la regidoria de comunicació i premsa que és per a Jordi Flores. El govern local manté el nombre d'àrees, 5, territori i sostenibilitat, en mans de Marc Armengol, tercer tinent d'alcalde, serveis generals i govern obert per Alfredo Vegas, segon tinent d'alcalde, drets socials i servei a les persones per a Rosa Rivera, primera tinent d'alcalde, desenvolupament econòmic, indústria i ocupació a càrrec del mateix alcalde Jordi Ballart, i cultura, innovació i projecció de la ciutat per Amadeu Aguado, quart tinent d'alcalde. En la primera àrea, territori i sostenibilitat, Armengol s'encarrega d'urbanisme i obres públiques, mobilitat, trànsit i transport, via pública i medi ambient, sostenibilitat, neteja i protecció civil. Dins d'aquest bloc, Maruja Rambla serà la regidora de Seguretat i Aguado de Manteniment Urbà i Parcs Urbans. En la segona àrea, Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega ocupa totes les regidories, organització i recursos humans, estructura territorial i districtes, on s'abordarà el que han anomenat la segona descentralització, atorgant més pes als districtes, serveis econòmics i gestió tributària, serveis jurídics, tecnologia, transparència i qualitat, contractació i patrimoni i sistemes d'informació i atenció ciutadana. En el bloc de drets socials i serveis a les persones, la més extensa, la cap d'àrea, Rosa Rivera, és també la regidora d'Educació, Gent Gran i Normalització Lingüística. En aquesta tercera àrea s'ubica ara Habitatge i Mediació Comunitària, abans pertanyia a l'àrea de territori. La regidora, però, serà la mateixa, Lluïsa Melgares, que també tindrà tres carteres més, Ciutadania i Qualitat Democràtica, Polítiques de Gènere i una regidoria de nova creació, Lesbic Guide, Trans, Bi, Inter i Queer, que haurà de desenvolupar el Pacte per la Diversitat Sexual. Noel Duque serà regidor de Serveis Socials i Joventut i Lleure Infantil. Maruja Rambla serà regidora de Salut i Solidaritat i Cooperació Internacional. En el bloc de desenvolupament econòmic, indústria i ocupació assumit per Jordi Ballart, el mateix alcalde serà també regidor d'Empreses i Indústria i Promoció del Sòl Industrial. Amadeu Aguado portarà ocupació, llicències d'activitats i consum. Finalment, en la cinquena àrea, cultura, innovació i projecció de la ciutat, capitanejada per Amadeu Aguado, ell mateix assumirà les regidories d'Innovació, Universitat, Comerç i Turisme i Relacions Europees i Internacionals. Jordi Flores és el regidor de Cultura i Alfredo Vega d'Esports. Pel que fa als regidors de districte, Vega és regidor del districte primer, Melgares del segon, Rivera del tercer, Aguado quart, Armengol cinquè i Noel Duque del districte sisè. I aquest matí l'Ajuntament ha acollit també la primera junta de portaveus de cara al proper ple de la setmana que ve. L'aprovació del cartipàs ha protagonitzat la sessió. A més, un dels punts en el qual els partits estan d'acord és la creació d'una comissió sobre temes de transparència que actuaria de forma transversal en totes les àrees i permetria elevar propostes per al seu debat. El portaveu d'Esquerra Republicana, Isaac Albert, ha estat el primer en arribar a la sala de govern aquest divendres al matí. Poc després hi han anat apareixent els representants de la resta de partits polítics que han aconseguit representació a l'Ajuntament de Terrassa en les darreres eleccions municipals, un total de 7 davant de les 4 que hi havia fins ara. El motiu ha estat la celebració de la primera reunió en junta de portaveus del mandat. El tema, el primer ple del mandat, extraordinari i per aprovar l'organització del nou Ajuntament, des de l'estructura política fins a l'assignació econòmica dels regidors i els grups municipals. Ha estat una reunió llarga, de 3 hores i mitja, una durada simptomàtica del que poden ser les properes juntes de portaveus i també els plens municipals. De fet, totes les forces han acordat avançar l'inici de les sessions una hora, preveient que s'allargaran i molt. Començaran a les 6 de la tarda i, en funció del seu desenvolupament, la previsió és introduir-hi més canvis per afavorir que siguin més àgils. En conjunt, els portaveus han apel·lat a la voluntat de diàleg i negociació durant el mandat. Un altre dels punts en el que tots els partits semblen estar d'acord és la creació d'una comissió sobre temes de transparència, que actuaria de forma transversal en totes les àrees i permetria elevar diferents propostes per al seu debat al ple municipal. Una de les crítiques dels grups de l'oposició en la reunió ha estat la manca d'informació. El govern ha exposat la proposta d'organització que vol dur a terme l'Ajuntament, però no ha donat detalls sobre la presentació del cartipàs que s'ha fet just després. En aquesta primera trobada, cada formació ha deixat clar el seu perfil polític, ha exposat com creu que ha de ser la configuració del consistori i ha opinat sobre sous, assignacions i càrrecs de confiança, uns posicionaments que definiran en el ple del proper dijous.
Ciutadans ha sortit de la primera junta de portaveus satisfeta amb el compromís de crear una comissió sobre temes de transparència, una comissió que, segons el portaveu Javier González, podria presidir algun membre de l'oposició. González també ha defensat que, malgrat es congelin les assignacions econòmiques als grups municipals, es tingui una especial sensibilitat cap als que només tenen un representant, en referència al PP i la CUP. El cap de llista de la formació taronja recorda al PSC que nou regidors són minoria i que hauran de negociar molts temes com la creació de nous càrrecs eventuals. A la Junta, el portaveu de Ciutadans ha proposat una rebaixa substancial en els sous dels càrrecs electes, que segons González no ha estat acceptada d'entrada pels socialistes. En tot, en seguirem parlant, ha dit. Nosaltres hem fet una proposta inicial d'un 10% de tots els càrrecs que estiguin alliberats, dels alliberats, més incloent-hi als portaveus, i un 5% a la resta. Però és una proposta. El que sí és una proposta que no ha estat, diguem-ne, l'equip de govern no està a favor, no? Però jo penso que tenim uns dies per acabar de negociar i pensem sincerament que és un gest que s'ha de fer de cap a fora, no? La ciutadania està esperant un gest d'aquestes característiques, no? Per la seva banda, la CUP, a través d'un comunicat, ha lamentat que en aquesta primera junta de portaveus moltes de les seves propostes, com ara rebaixar els sous dels càrrecs polítics fins a 2,5 vegades el salari mínim interprofessional, no hagin estat ben rebudes per gran part dels grups municipals. Sí que han valorat positivament la creació d'una nova comissió de transparència d'acord amb la proposta de Terrassa en Comú i Esquerra Republicana, assegurant que aquesta tingui potestat d'elevar propostes al ple i no sigui només de seguiment com voldria el PSC. La Cambra de Comerç premia 12 empreses per la seva activitat econòmica i social. La màxima representació política, institucional i empresarial s'ha trobat aquesta passada nit en els Premis Cambra. Ha estat la 15a edició. La màxima representació política, institucional i empresarial s'ha trobat en la 15a edició dels Premis Cambra, celebrada aquest dijous al Centre Cultural. L'acte representa el reconeixement públic d'empreses i persones que contribueixen al desenvolupament econòmic i social de la comarca. En aquest marc, la Cambra ha lliurat la insígnia d'or de l'entitat al president de l'Associació d'Empresaris de Sant Cugat, Frederic Boix, en reconeixement a la seva trajectòria al capdavant de l'entitat en els últims 10 anys. En els parlaments, els representants de les principals institucions han celebrat la millora de l'economia, però també han lamentat que encara no s'ha restablert el benestar social que s'ha emportat la crisi. Organismes internacionals com l'OCDE, avalant algunes tesis de prestigiosos economistes i pensadors i constatant dades dels països desenvolupats, apunten al risc que s'accentuïn les desigualtats. És a dir, necessitem que aquest creixement, però no de qualsevol manera, doncs un substancial grau de redistribució és imprescindible per afavorir el desenvolupament social i no frenar altre cop el creixement. Contribuir a crear oportunitats de creixement econòmic, acompanyant el creixement també en la qualitat, l'estabilitat i la dignitat en el món laboral. I això ho hem de fer al costat de les empreses, aprofitant tant com sigui possible la seva experiència i la seva perspectiva, aportant també un punt de vista imprescindible, la defensa i la promoció dels interessos col·lectius o generals. Aquest risc de fractura social és més punyent ara que no pas quan tot anava resignada i fatalment malament. I en aquests moments estem començant a notar que ja no és només la macroeconomia, sinó la realitat del consum, de l'exportació, de l'esforç emprenedor, però que s'està fonamentant més amb les famílies, les empreses i els sectors que han resistit i sobreviscut i no tant encara impactant amb les famílies i les empreses que van sucumbir i que encara estan patint. Per tant, recuperació econòmica, però obsessió per la reparació social. També han alertat del risc de fractura social si no s'aconsegueix que la recuperació econòmica arribi a tothom i han coincidit en la importància de millorar la col·laboració entre els sectors públic i privat. Des de l'any 1977, la Cambra ha reconegut els mèrits de més de 150 empreses de tota la demarcació en un intent de promoure aquelles que destaquen pel seu desenvolupament social i econòmic. La Cambra ha lliurat els Premis Cambra 2015 en un acte on s'han guardonat un total de 12 empresaris i els fundadors de la companyia de disseny i fabricació d'equips per a l'eficiència energètica Circutor. El lema del lliurament de guardons d'aquest any ha estat motor de reactivació.
Els Premis Cambra reuneixen al Centre Cultural prop de 500 persones del món econòmic, polític i social en la tradicional trobada, aquest any presidida pel conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, i sota el lema Motor de Reactivació. La Cambra ha distingit el president i el fundador del grup Circutor, Ramon Comelles i Ramon Pons, amb el Premi Cambra al lideratge empresarial. Després d'una llarga trajectòria empresarial, als dos guardonats se'ls reconeix l'aposta de futur per al vehicle elèctric amb el disseny de complements de tot tipus per a les recàrregues. El nostre objectiu ha estat sempre atendre els nostres clients buscant les millors solucions en els seus problemes. I per això moltes vegades se'ns ha dit que som innovadors, perquè buscàvem la millor manera de solucionar el problema que anàvem trobant. El Premi a la Iniciació a la Internacionalització ha estat per a l'empresa Baraka Club de Viatges de Terrassa, un servei que s'ha internacionalitzat a través de la seva xarxa d'agències a l'exterior. Acciorino Ibérica de Rubí, dedicada a la manipulació i confecció de bandes transportadores per a la indústria, se li reconeix la consolidació de la seva quota de mercat internacional i la seva presència a nous mercats. Pel que fa a la trajectòria internacional consolidada, els guardons han recaigut en les empreses de Viladecavalls i Sant Cugat, Circontrol i Manús Agest. Circontrol ha quintuplicat el valor de les seves exportacions en els darrers 4 anys en solucions tecnològiques per a aparcaments, mentre que Manús Agest, de portes automàtiques i sistemes de control per als grans edificis, ha incrementat el 20% el volum de les seves exportacions. Pel que fa a l'impuls de la innovació, la recerca i el desenvolupament, els reconeixements han estat per Quimigraf Ibérica de Rubí, que es dedica al desenvolupament de tintes intel·ligents per a la indústria gràfica. L'altre premi ha estat per Dim Water Solutions de Vacarisses, especialitzada en el tractament d'aigües des de la potabilització fins al biogàs. Pel compromís i la sostenibilitat, han estat reconegudes Campos Estela, empresa de Rubí dedicada a la restauració i els serveis en menjadors escolars, i ISS, companyia de Sant Cugat, dedicada als serveis integrals de neteja, manteniment, restauració i jardineria per a empreses. Pel que fa a la millor iniciativa comercial i de serveis, la Cambra premia a Visubags de Terrassa per les seves propostes en bosses de mà, els complements en disseny propi i la distribució en tenda pròpia o franquícia. L'altra guardonada en aquest apartat és l'empresa també de Terrassa, dedicada a l'assessorament i comercialització del material d'hoquei Flick Hockey. Finalment, la Cambra ha atorgat el premi a la millor iniciativa empresarial de la demarcació a Distribuciones y el Jamón Cerezo, una empresa de Terrassa que es dedica al comerç a l'engròs de carn i productes carnis, venda i manipulació de pernils, embotits i formatges. El premi a l'empresa de nova creació ha recaigut en Nina Studio, dedicada a educar, entrenar i rehabilitar la veu i en el mètode Pilates, una empresa fundada a Sant Cugat per la coneguda cantant i actriu Nina i que s'ha convertit en un referent a tot l'estat espanyol. Els aparadors de les pastisseries tornen a omplir-se de coques en les dates prèvies de Sant Joan. Aquests dies ja han començat les primeres comandes. Com l'any passat, aquest 2015, els preus es mantindran. El gremi calcula una despesa mitjana de 16 a 35 euros per família. La proximitat de la revetlla de Sant Joan ja es fa evident als aparadors de les pastisseries. Com cada any, la majoria de taules catalanes menjaran coca per postre i el sector ja ho té tot a punt. Aquests dies ja han començat les primeres comandes i hi ha clients que ja n'han comprat per fer un primer tast. Això fa ser optimistes els venedors, com els de la pastisseria, que preveuen un augment de les vendes d'entre el 5 i el 10%. Doncs millor que altres anys, perquè al no haver-hi pont, la gent es queda aquí i ja celebra la verbena doncs, a casa seva, en principi. O sigui que més bé que els 2 anys anteriors. També la recuperació econòmica, encara que sigui lleu, es comença a notar també en el consum. Segons el gremi, la coca preferida és la de brioix amb fruites i pinyons, seguida de la coca de llardons de full. Amb tot, en aquest establiment, els gustos varien. Últimament, les que tenen més sortida són les coques farcides, amb crema, amb nata, varietat de trufa, crema, nata, etc., cabell d'àngel. Per què? Doncs perquè després de l'àpat o el que sigui, aquesta coca baixa més bé que l'altra. Malgrat que hi ha clients que sempre pregunten si s'ha fet alguna cosa diferent, la veritat és que en el món de les coques de Sant Joan, de novetats, n'hi ha ben poques. Innovar, no, però sí intentar fer-les cada dia més bones i més gustoses. Això sí que es pot fer, combinant els ingredients, sobretot, i buscant ingredients de primeríssima qualitat, perquè quan arribi la coca a taula realment valgui la pena haver-te-la menjat. Com l'any passat, aquest 2015 els preus es mantindran. El gremi calcula una despesa de 16 a 35 euros en una família de 4 persones.
I com no podia ser d'una altra manera, per Sant Joan arriben també els petards per celebrar la revetlla. En el cas concret de la nostra ciutat, aquests productes es poden adquirir a 10 establiments i 17 casetes repartides pels diferents barris. L'ambient ja olora a pólvora i des de fa dies es poden comprar tota mena d'articles pirotècnics per celebrar la revetlla de Sant Joan 2015. De fet, alguns terrassencs i terrassenques ja ho han fet molt abans que en els darrers exercicis. Almenys és això el que han notat en un dels 27 punts de venda, 10 establiments i 17 casetes que hi ha repartits pels diferents barris de la ciutat. Bueno, aquest any sembla que estigui canviant, la gent s'està avançant i està venint uns dies abans. Estan comprant coses que es compraven a últim moment ara. La crisi en aquest producte puntual i capritxós fa anys que s'arrossega. Packs a menys de 5 euros, la segona unitat a meitat de preu, o regals a partir dels 20 euros són alguns dels incentius per animar les vendes. Però a la pràctica aquests comerciants asseguren que el pressupost no acostuma a superar els 20 euros. Bueno, abans potser es gastaven entre els 30 i 40 pare i fill, no? Ara són els 20 pel nen. I ja està. L'oferta és variada en articles i preus, de les bombetes i bengales pels més petits a 1 euro, a les bateries de colors de 79. El producte estrella, però, d'aquesta nit de Sant Joan, segons els venedors, seran els coets de tro i de color, petits castells de focs artificials. El producte estrella, realment, les palmeres de color. Palmeres de color, que aquest any han deixat de fabricar i ara anem amb coets, coets de colors. Els articles pirotècnics estan classificats en tres grups depenent de la càrrega explosiva que porten i els poden adquirir majors de 14, 16 o 18 anys respectivament. Els estudiants del 18è curs de català han rebut els diplomes del curs de grau bàsic 2. Està organitzat pel Consorci per a la Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí, amb el finançament de la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa. Són majoritàriament dones i la seva procedència és ben diversa. Una dotzena de persones immigrades han participat en el 18è curs de català de grau bàsic 2, organitzat pel Consorci per la Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí, amb el finançament de la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa. Són majoritàriament dones i la seva procedència és ben diversa. Aquest dijous han rebut el diploma que acredita la seva formació durant 45 hores al llarg de 4 mesos. Des del 2006, 405 persones han fet algun d'aquests cursos d'aprenentatge del català destinats a la població nouvinguda. Practiqueu la llengua, la vostra, la que conegueu, el català sobretot. Vingueu aquí si teniu dubtes, que suposo que aquí esteu amb els braços oberts per tot el que vulgueu, i penseu que com més sabem, més endavant anirem pel món. La llengua és el tret d'identitat més important d'una cultura, i ens facilita molt accedir, com s'ha dit sempre, a aquesta cultura, i no oblidem que la cultura fa a les persones més lliures perquè els hi aporta coneixement. L'actriu Rosa Boladeres ha participat a l'acte on ha explicat la seva experiència com a actriu. Després de respondre a les preguntes dels alumnes, ha adreçat unes paraules als assistents. Aquest esforç que heu fet és un acte de valentia molt gran, i tot aquest acte de valentia i tots els actes de valentia porten sempre a l'èxit. Encara que sigui petit, step by step, no? Tots els èxits sumats, no? L'acte ha finalitzat amb una fotografia de grup. Les escoles acaben el curs escolar aquest divendres. Enrere queden molts dies de feina, sortides, tallers, espectacles, projectes i un munt de coses apreses. Un d'aquests centres que acaba el curs que ha acabat avui és l'escola Bet, del carrer del Cardaire, que ha volgut acomiadar-se aquest dijous amb la Fira de Sant Ponç. Ha estat una jornada de convivències de primària, on s'han donat les notes de finals de curs i també la cloenda dels alumnes de 6è. La Fira de Sant Ponç ha reunit les tradicionals paradetes perquè els nens i nenes passessin una estona agradable conjuntament amb els seus familiars.
L'edifici docent de Mútua Terrassa ha acollit aquest dijous a la tarda la conferència Salut al Cor, programa de prevenció de malalties cardiovasculars. La xerrada ha anat a càrrec de Lourdes Magent, diplomada d'infermeria i coordinadora del programa Salut al Cor de Mútua Terrassa. També ha pres part Helena Puig, diplomada en infermeria i referent del mateix programa, i Roger Sitjà i Joan Alomar, pacients tutors de l'esmentat programa. La conferència ha abordat les particularitats del programa de prevenció cardiovascular Salut al Cor, nascut de la inquietud de diversos professionals de Mútua després d'observar l'augment de les malalties cardiovasculars entre la població. De fet, és la primera causa de mort dels països desenvolupats. Es va començar a impartir el passat 2009 al CAP Sant Cugat i actualment s'ha estès a d'altres CAPs de Mútua Terrassa. L'objectiu més destacat de l'esmentat programa és fomentar els hàbits de vida saludables i millorar els coneixements de la població envers les malalties cardiovasculars. Dilluns començaran restriccions de trànsit per obres a la Ronda de Ponent en un tram que aplega els barris de la Maurina i la Cogullada. El motiu és la substitució d'un tram de 820 metres de longitud de canonada. Dilluns es tallarà parcialment el trànsit a la Ronda de Ponent. El motiu és la substitució d'un tram de 820 metres de canonada de la xarxa principal. L'espai afectat per les obres va des de la cantonada d'Anton Frank amb Joaquim de Sagrera fins a la confluència dels carrers d'Abat i Núria amb la Ronda de Ponent, al sud de la Maurina. Els treballs s'allargaran fins a principis de setembre, tot i que les restriccions de trànsit es preveu que durin fins l'agost. Per minimitzar l'impacte en els conductors i ciutadans, les obres es desenvoluparan per fases. La primera afecta l'avinguda de Joaquim de Sagrera entre els carrers Pintor Torres i Edison. A partir del 6 de juliol, els treballs es traslladaran al tram que va de Pintor Torres fins al carrer de Sòria. Des del 3 d'agost fins al 6 de setembre, les obres es concentraran entre el carrer d'Anton Frank i el carrer d'Edison. I finalment, la quarta fase afectarà la secció compresa entre el carrer de Núria i el carrer de Sòria. Aquest darrer tram és el que pot tenir una afectació de trànsit més important i per això s'efectuarà la segona setmana d'agost, època en la que hi ha menys volum de cotxes. L'Ajuntament porta a terme una campanya informativa explicant aquestes obres als veïns i també per col·locar les senyalitzacions de rutes alternatives adequades. Arriba el moment de repassar l'actualitat esportiva i avui Joan Gutiérrez ens parla d'hoquei herba, però també de futbol, de natació adaptada, de tir amb arc i de pàdel. Fins ara. Bona nit. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba estava fent un gran campionat a la World League, però l'experiència d'Alemanya ha acabat passant molt més. Les d'Adrian Locke van caure eliminades als quarts de final i només podran lluitar pel cinquè lloc. L'objectiu és aconseguir aquesta plaça i esperar la resta de campionats continentals que s'han de disputar per si tenen opcions o no d'anar als Jocs Olímpics. Llàgrimes a les files de la selecció espanyola femenina d'hoquei herba perquè han tingut el passi a les semifinals de la World League de València i el bitllet per als Jocs Olímpics molt a prop. Però al final Alemanya ha barrat el pas del conjunt dirigit per Adrian Locke a la sempre cruel tanda de xurauts. L'equip espanyol ha sortit amb molta força davant la sisena potència mundial i ha gaudit d'ocasions a la primera meitat per avançar-se en el marcador, tot i que aquest no s'ha mogut a l'arribar al descans. La recompensa a l'esforç de la selecció ha arribat al final del tercer quart. La garenca Carlota Petxamé ha forçat un penal stroke i Lola Riera l'ha transformat per col·locar el 0-1. Però Alemanya sempre hi és i en l'últim quart ha equilibrat el partit mitjançant Eileen Hoffmann. L'1-1 portaven els dos equips als xurauts. Espanya els ha començat bé col·locant-se 0-2 mitjançant la terrassenca Georgina Oliva i Bea Pérez i amb Maria Ruiz aturant els tres primers xuts de les germàniques. Però aquestes no han defallit i han equilibrat de nou el partit, arribant al final de la tanda amb empat a 2. Tocava, doncs, una nova fase de llançaments on qui fallés primer quedava eliminat. Oliva no ha pogut amb la portera alemanya, mentre que Francisca Hoike ha aconseguit el gol de la victòria. Aquest dissabte, a les 2 de la tarda, Espanya està obligada a superar Sud-àfrica per lluitar pel cinquè lloc, una plaça que, en funció del que succeeixi als campionats continentals, podria apropar la selecció espanyola a Rio de Janeiro. Novetats en el serial relacionat amb el Terrassa Futbol Club. Àlex Bossacoma, director general de Bospac, s'ha reunit aquest matí amb els responsables d'esports de l'Ajuntament. La trobada ha estat molt satisfactòria i tot sembla indicar que a l'inici de la propera setmana es podria tancar l'operació de compra de la Societat Anònima Esportiva, que té els drets federatius del Club Agarenc.
Després d'analitzar els resultats de l'auditoria que ha realitzat aquests dies, Bossa Coma ha donat llum verda als números del Terrassa i tira endavant amb el projecte. Dilluns hi haurà nova reunió a l'Ajuntament amb l'objectiu de posar sobre la taula les condicions per realitzar l'operació, que passen per la cessió d'ús de l'Estadi Olímpic i per l'adquisició del futbol base. Una vegada finalitzats aquests tràmits, Bospac pagarà el deute en la plantilla. Glasgow acollirà en 3 setmanes el Campionat del Món de Natació Adaptada. És la gran cita de l'any i Sarah Gascon arriba en forma per seguir ampliant el seu currículum. L'objectiu de la nedadora del Club Natació Terrassa és pujar 4 cops al podi i batre alguns dels rècords que ja posseeix. Sarai Gascon arriba en forma a la gran cita de la temporada al Campionat del Món de Natació Adaptada que se celebrarà a Glasgow, Escòcia, del 10 al 20 de juliol. La nedadora del Club Natació Terrassa ve d'una gran actuació al Campionat d'Espanya, on va sumar 5 medalles. Ara el seu repte, però, és molt més ambiciós davant de l'elit de la natació mundial. Està clar que jo el que vull és millorar les meves marques, però vaig a un Campionat del Món i el que vull és obtenir el màxim de medalles possibles. De moment opto a 3 ors i a un tercer lloc. I bueno, allà les coses està clar que m'ho posarà molt difícil, però jo vaig a lluitar per això. La garenca ostenta ara mateix el rècord del món conjuntament amb la sud-africana Nathalie Dutoit als 50 metres lliures i té el rècord d'Europa al 100 papallona. Seran les seves dues proves favorites, però a Glasgow també arribarà amb la millor marca mundial als 200 estils i té moltes possibilitats de podi als 100 lliures. Home, jo ho veig difícil, ja que per fer-me el rècord del món als 50 lliures, doncs vaig estar 3 anys que em quedava una centèsima, a dos, clar, als 50, doncs és una prova molt potent, de molta velocitat i clar, es basa en poques centèsimes. Ho veig difícil, però està clar que estic entrenant per això, per tornar-la a batre, i sent papallona jo crec que em veig amb més possibilitats de baixar el rècord d'Europa. A més de les 4 proves individuals, Gascon participarà en el relleu espanyol del 4% metres lliures i del 4% estils. L'objectiu és continuar amb les millors pensant ja en els seus tercers Jocs Paralímpics, els de Rio de Janeiro. L'any que ve, doncs, el que faci falta és pues, anar a moltes concentracions, sobretot a Sierra Nevada, per així doncs, que el cos desenvolupi altres factors, també entrenar totes les sessions màximes que pugui, també fer molt gimnàs, que a mi em va molt bé de cara pues, a la velocitat, i per anar allà als Jocs fer-ho el màxim que pugui. Als seus 22 anys, aquest serà el quart mundial en piscina de 50 metres. Diumenge, els aficionats al tir a marc, o aquells que vulguin conèixer, ara sí, veiem les imatges de més a prop aquest esport, tenen una cita a la zona esportiva municipal de Canyofresa. El Club Arquers Terrassa organitza la 27a edició de la Ciutat de Terrassa, prova puntuable per l'última jornada de la Lliga Catalana d'Aire Lliure. Hi participaran un total de 70 arquers, 13 d'ells del Club Agarenc. De fet, l'Arquers Terrassa presentarà una nodrida representació en totes les edats i en totes les modalitats, compost, tradicional, longbow, recurvat olímpic i arc nu. En aquesta darrera modalitat, però, no hi seran els dos millors arquers agarencs, Sergi Cebrián i Marina Corbella, que han marxat als Estats Units. Les instal·lacions del Club Natació Terrassa acullen el White Paddle Festival, una competició adreçada als jugadors més amateurs d'aquest esport. El torneig, que va molt més enllà de la vessant esportiva, acabarà diumenge amb la disputa de les finals. Diumenge al matí es disputaran a les instal·lacions del Club Natació Terrassa les finals del White Paddle Festival, competició que va arrencar dilluns a l'àrea olímpica. Aquest dijous la plaça Dura ha començat a ambientar-se amb música electrònica, una àmplia oferta gastronòmica, serveis de massatge i d'estètica i una de moda bohemian chic al Village que s'ha instal·lat. Aquest campionat va adreçat a jugadors de tots els nivells, però va molt més enllà de la vessant esportiva. Té un alt component lúdic i festiu amb l'objectiu d'integrar la gran acceptació que té el pàdel. L'objectiu és que els aficionats a aquest esport i els socis del natació puguin passar una bona estona al llarg de tot el torneig. La competició s'ha dividit en 3 categories masculines i 4 més de femenines, a més d'una de kits per a nens d'entre 8 i 14 anys. En total s'han inscrit 200 jugadors.
Acabo, Laura, amb un apunt referent a waterpolo perquè s'està disputant a Bakú als Jocs Europeus. Estem parlant d'una competició en diferents modalitats i molt bones notícies pel waterpolo, sobretot pel waterpolo terrassenc, perquè ahir la selecció espanyola femenina es classificava per la final d'aquesta competició amb tres waterpolistes del Club Natació Terrassa i avui mateix la selecció espanyola masculina ha guanyat Croàcia en semifinals 9-8 amb 6 jugadors del Club Natació Terrassa, en la qual cosa 9 agarencs i agarenques en aquestes dues finals d'aquests Jocs Europeus de Bakú. Doncs molt bona representació, no? Molt bona representació, en la qual cosa es vol dir que estava molt bé des de la base. Molt bé, gràcies Joan, ja ens explicaràs com acaben. Com a dilluns ho parlem. Dilluns ens ho expliques. Vinga, bon cap de setmana. Adéu. Adéu. Gastronomia i arrels tanquen el segon cicle de cultura medieval. Aquest dijous s'ha presentat a la Seu d'Ègara la 7a edició del llibre del Sensoví, el text de cuina en català més antic que es coneix. L'acte ha servit per posar punt i final a aquest cicle. El llibre Sensoví és el text de cuina en català més antic que es coneix. Publicat l'any 1324, aplega 220 receptes escrites en el català literari del moment, que era el de Ramon Llull, i amb una exuberància d'ingredients que reflecteixen l'apogeu d'un país en expansió. Podria ser el receptari dels Ferrans Adrians i els germans Roca de l'època, ja que la cuina catalana era reconeguda llavors arreu. Aquest dijous s'ha presentat a la Seu d'Ègara la 7a edició d'aquest títol, publicat per l'editorial Barcino dins de la col·lecció Set Portes, que per primera vegada incorpora una versió en català modern. L'acte ha servit per posar punt i final al segon cicle de cultura medieval de Terrassa. Presentats com un plat combinat, 5 experts ponents han parlat des dels seus àmbits, gastronomia, cultura, història i món editorial, sobre la cuina medieval i la importància de recuperar els seus receptaris. Si no som capaços de trobar l'origen de la nostra cultura gastronòmica, doncs no serem capaços de projectar aquesta singularitat. Són documents com aquests, els que estem parlant avui, els que els experts que ens els ofereixen ens ajuden als cuiners a trobar aquest fil i a ser més rigorosos cada dia en quant a oferir referències que estiguin realment arrelades al territori. No tot ha estat teoria. Un tast d'alguns dels productes de la cistella de Terrassa gastronòmica, que vetlla per la difusió i recuperació dels productes del territori, esperava els assistents. No hi ha faltat el pa d'espelta ecològic de Can Arnella, amb olis d'oliva, becaruda i arbequina del molí d'oli artesà d'Ullastrell, la botifarra tarragada i la botifarra de músic, la coca d'amunt amb romaní i el mató d'Ullastrell. Ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials de Facebook, de Twitter i del YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos un dia més. Tornem dilluns amb més notícies i més temes. Que passeu un bon cap de setmana. Bona nit.